Hola, bona nit. Com han pogut escoltar, l'escriptor i pensador Joan Fuster ha mort este migdia a sa casa de Sueca d'un atac al cor. La mort li ha sobrevingut quan estava en companyia de l'escriptor Josep Palacios i el metge Jaume Lloret, després que un metge del servici d'urgències intentava infructuosament evitar el tràgic desenllaç. La casa de Fuster, al carrer Sant Josep, es troba tancada i només s'obri als amics i personalitats que estan acudint des de primeres hores d'esta vesprada per a donar les seues condolències. Jo no tinc cap dubte que Fuster és l'intel·lectual més lúcid que hi ha hagut en tot el País Valencià al segle XX. Vaig pensar que era un home que tenia un sentit comú poc normal. Recorda que durant prou temps es va parlar literalment del fenomen Fuster. El Fuster tenia una intel·ligència molt penetrant i després una apertura de compàs enorme, una gran curiositat. Un anhel de conèixer el que passava al voltant del món, sobretot el món més a prop nostre. Molt crític, hipercrític, sarcàstic, irònic. Fuster no era cap revolucionari, era la cosa més, diríem, representativa de la convenció cultural europea. És un gran valor intel·lectual, que, atenció, va molt lligat a la terra, Joan Fuster va ser el que va voler i el que el van deixar ser. La passió per la lectura i l'escriptura l'anaren guanyant en un entorn més propici per a altres activitats. Ell seria home de llibres, escriptor. Ja físicament era una persona que cridava l'atenció perquè portava unes ulleres que eren com uns gots de vidre i al mateix temps tenia uns ulls molt expressius, Joan Fuster i Ortells naix el 1922 a Sueca, capital de la Ribera Baixa, al País Valencià. Sueca és una població dedicada al comerç i a l'agricultura. El conreu de l'arròs li dona una certa prosperitat i domina el paisatge circundant. Sueca aleshores té poc més de 15.000 habitants. Sortir del no-res també seria mentida dir-ho, no? Jo vaig sortir de mi mateix, pot ser d'una inquietud estrictament personal, d'una reflexió íntima i, naturalment, perplex davant de la situació. El pare Fuster era un tio magnífic, era un artesà impressionant, feia unes maredeles i això de l'església. El pare, Joan Baptista Fuster Seguí, imaginer d'ofici, és durant molts anys el cap del carlisme de la comarca i el primer a trencar la tradició agrícola de la família. Son pare era el mestre de dibuix, ja el teníem mestre en el primer curs i el segon curs ja el teníem de mestre. La mare Fuster era una gran senyora, una dona molt catòlica i bona persona i respectuosa, perquè ella sabia el fill com era i sofria un poquet perquè son pare era president dels carlistes i, clar, tindre una família de missa i comunió diària a tindre un Fuster rebelde. La mare, Maria Ortells, hereta el 1930 una gran casa al carrer de Sant Josep, número 10. I allí vaig conèixer a Joan quan jo tenia 11 anys i ell en tenia 10. En el pis de dalt vivia Albi, Pepe Albi, que també tenia una edat pareguda a la d'ell, i vaig conèixer una sèrie de persones, a Fermí Cortés.
Fuster mostra inclinació per la lectura gràcies als pocs llibres que troba a casa i als que li presten els primers amics, José Albi i Fermí Cortés. La guerra civil, la guerra de España, me pilló a los 14 años y conocí lo que conocieron todos los de mi edad: hambre, miedo, angustia. Enmig de la convulsió bèl·lica, Fuster es refugia en la lectura. Tot llegint un relat sobre el passat de Sueca, comença a descobrir-se en la història del seu poble i deixa escrites les seues primeres anotacions en valencià. Acabada la guerra, el jove Fuster és membre durant un temps de les joventuts del Movimiento. Hay que tener en cuenta que don Joan va a ser el primer alcalde de Sueca quan es va acabar la guerra. Era una cosa dretana prou espanyola, és a dir, que no es pensaven en coses distintes a lo que la dreta normalment pensa. Aviat, però, el pare se sent decebut pel règim i abandona l'alcaldia. El fill, per la seva banda, s'aplica a estudiar i a llegir i es tanca en les seues aficions personals. Sabíem que tenia afició a llegir, molta afició a llegir. Nosaltres, a medida que l'edat pujava, pues, la divertició de les xiques i d'esto, pues, era el que ens absorbia el temps. Però ell no li absorbia l'amistat femenina. Sí, no, me'n vaig a casa que tinc feina. Durant la postguerra, el taller del pare produeix uns beneficis inesperats. Calia reposar en moltes esglésies de la comarca les imatges destruïdes. Gràcies a això, el 1942, Fuster ingressa a la Universitat de València per estudiar dret. De la posguerra prefiero no hablar. Fue la etapa, para mí, para mi generación, la etapa de más porosidad intelectual, la etapa de la gran ansia de lecturas y, concretamente, con una gran dificultad de tener acceso a libros. València és una ciutat trista i grisa, catòlica i militar. La censura i la repressió ho impregnen tot. A la universitat, professors prestigiosos han sofert depuració, exili o afusillament. Paradoxalment, per a Fuster, que abandona el poble, és un nou espai de llibertat. Només va vindre, el vaig veure allí, vaig anar a saludar-lo, va vindre Fermí Cortés també al mateix temps, estava llavors estudiant Filosofia i Lletres de Santiago Bru Vidal, i som els que parlaven en valencià allí, en realitat, perquè la més gent parlava en castellà. En els anys de la Guerra Mundial, el jove Fuster estudia amb bons resultats i s'aficiona a anar al cinema. Viu en una pensió al carrer de la Mar, on comença a fer relacions. I allí quasi tots eren germanòfils. I jo, que discrepava, pues procurava callar o bé. I ens vam veure en una tauleta allí, a un prim, allí, que no dia res, i nosaltres diem el mut, perquè, clar, no parlava, i ja era Fuster. El Cap i Casal entra en contacte amb els reduïts grups valencianistes reconstruïts després de la victòria de Franco. És el cas del grup Torre, comandat per Xavier Casp i Miquel Aldert, o la colla que té com a centre Carles Salvador i Lorrat Penat. El valencianisme d'aquell moment públic que podien fer era defensar la llengua, defensar la cultura, parlar d'això, però clar, no podien parlar de política perquè allò no estava ben vist, estava prohibit pràcticament. Gent, de vegades m'han dit un Voltaire de poble, de vegades un Diderot de poble. Doncs a mi no em sap greu tot això. Evidentment, jo em trobo molt lluny de Voltaire, em trobo molt lluny de Diderot, en moltes coses, naturalment. La guerra havia disseminat moltes biblioteques. Gran quantitat de llibres omplen les llibreries de vell. Tot un tresor per a un lector voraç. I un dia me'l trobia allí al carrer de la Nau, en una de les 3 o 4 llibreries que havia de Germà. I me'l vaig trobar allí